Ara ja està. Va, aixequeu-lo de darrere. Com que hi ha un bolet, no, aquí sota? Espera, que tu, cable. Porta el ganinet, dale, porta el ganinet. La pallaresa. Aixeca el darrere. La pallaresa. Porta el ganinet. La pallaresa, que no la portes. Ah, que bo. La pallaresa. No, però podem fer el trencall per aquí. Està lligat, està lligat a una forma. ¡Estoy encima de un árbol! ¡Estoy encima de un árbol! Vale. Vagi bé, merci. Vinga, va. No està arrencat ara, eh? Sí, me fa compte d'aquí. Hi ha una corda, posa-hi una corda. Aquesta pallaresa me queda un deno, no sé què tallar alguna cosa. Algo tallarà. Calla, collons. Cristina, somrius. Cristina. No, dic la Cristina que s'està passant pipa. Sí, que va ser una sort, que trobéssim ahir. Sí, una altra vegada truca'm o envia'm un correu sempre que vulguis, perquè nosaltres sortim molt. Ja, però és que va ser un joc que va ser molt i no, perquè també anem amb un altre... Ole! Hòstia, perfecte! Ole! Ni fet després, ¡Equipo, equipo! Hem de canviar d'esport. No hem tingut un campionat d'àdams, eh? Sí. Hòstia, la bicicleta l'ha deixat aquí.